Aquesta xerrada inaugural porta per títol "Què puc fer per saber què vull ser?". Clar, triar allò que farem després dels estudis obligatoris o postobligatoris és una tasca que requereix una reflexió profunda i unes eines que ens ajudin a prendre les decisions. En un món incert i impredictible, com és ara el nostre, la ponent ens proposa fer un recorregut sobre la persona i sobre el seu entorn, que ens ajudarà a trobar la millor opció per construir el projecte de vida. I per això ens parlarà del passat, de l'ara, de la mirada al futur i de la mirada enfora. La xerrada ens la farà la Teresa Terrades. La Teresa és llicenciada en Geografia i Història i màster de Coaching i Lideratge Personal per la Universitat de Barcelona. A l'actualitat és coordinadora pedagògica de l'Institut Escola Intermunicipal del Penedès de Sant Sadurní d'Anoia i és formadora de docents i famílies en educació relacional i orientadora d'adolescents i joves. Té un espai anomenat la Sastreria. La xerrada aproximadament durarà uns 45-50 minuts i us demanem, sisplau, que tingueu sempre els micros tancats. Després obrirem micros i durant aproximadament uns 10 minuts podeu fer totes les preguntes que vulgueu. El que sí que us comentem és que la sessió quedarà enregistrada. Es preveurà, si algú de vosaltres prefereix no sortir, doncs pot tancar la càmera tranquil·lament. D'acord? Doncs, Teresa, quan vulguis, endavant. Doncs molt bon dia a tothom, molt agraïda de poder ser avui amb vosaltres. Veig moltes classes senceres, que espero que tot el que anem parlant us pugui ser útil. De fet, mentre ho vagi explicant, si voleu, podeu anar també posant en pràctica, i si no, en tot cas, al final després comentaríem el que us hagi quedat en dubte i tal. Però sí que us volia comentar que jo no us parlaré tant des del punt de vista de donar-vos a conèixer diferents webs o informació concreta de sortides de carreres o possibles cicles, sinó que és una presentació que va més en la línia de poder-vos donar la meva experiència, que també tinc a l'aula amb els alumnes com vosaltres, i sobretot poder-vos donar les eines que el coaching ens dona, que van molt orientades a les preguntes, a les bones preguntes fetes en els moments adients, que solen ser les que després ens permeten trobar les respostes que tots necessitem. Doncs, dit això, us comparteixo la pantalla per poder-vos començar a plantejar la meva proposta. Aquí el títol l'hem posat, què puc fer per saber què vull ser? De fet, això dona per molt, però jo ara passaríem a veure aquesta proposta que us faré avui. Jo, una miqueta per posar-nos també en context tots plegats, i com que aquí també hi sou professionals que no esteu només a l'aula, està bé que ens fem aquestes preguntes que ara us plantejo aquí davant. Quant de temps vam dedicar a decidir el nostre futur professional? Si vam encertar en la nostra tria? Què ens hauria anat bé en aquell moment que no vam tenir? I què ens va ajudar a decidir-nos? Són preguntes que ens venen al cap en el moment que estem pensant en haver de fer una tria, en haver de fer un projecte de vida, com el que anirem parlant, però és molt curiós que, sent una cosa tan important a la nostra vida, segurament la primera decisió important que tenim a la nostra vida, doncs sovint hi dediquem poc temps o ens hem trobat moltes vegades, en moltes èpoques diferents, que a una decisió tan rellevant li dedicàvem molt poca estona. Llavors, bé, el que us deia, tenint en compte aquesta situació, el que volem és que vosaltres, els nois i noies que esteu en el punt d'haver de decidir, com a mínim pugueu tenir eines que us puguin ajudar. La primera cosa que us volia dir és que veureu que va sortint aquest personatge. És un personatge que va néixer al nostre institut, que ens forma part una mica de la vida d'allà perquè pren diferents formes, va buscant diferents maneres d'estar al món, però si us hi fixeu, una mica vol simbolitzar un adolescent que està a la recerca de la seva identitat i de la seva vida, i que això, aquí el veieu ara posat en un cartellet, com una mena de peça en el que voldrà escriure i al final la seva decisió, la seva tria final per poder tirar endavant el seu projecte de vida. Doncs mireu veient simplement que ella va apareixent, ens va acompanyant,
i va fent de les seves per aquí dins. La proposta d'orientació que us presento té aquests 4 moments. Hi ha un primer moment que farem una mirada al passat, ens posarem també en l'ara en un segon moment, visualitzarem el futur i després farem una petita reflexió sobre el món que ens envolta. És un moment molt concret el que estem vivint, que també és veritat que ens està canviant molt tot allò que pot tenir a veure amb la vostra decisió i amb les decisions d'un projecte de vida. Si ens centrem en la primera, d'aquestes passes que jo us proposo, d'aquest projecte d'orientació que proposo, anem a veure aquest passat, perquè nosaltres hem de tenir en compte que d'aquest passat en rebem un llegat que sobretot té a veure amb 2 qüestions fonamentals a la persona, que són els valors i les creences, que ara us en parlaré. Però és important tenir-ho en compte perquè nosaltres des que naixem anem tenint unes interaccions, ens anem relacionant des del minut 0 de la nostra vida amb amb els pares, les mares, els nostres familiars, amics, tota la gent que va apareixent a la nostra vida, amb la qual anem interaccionant i de tota aquesta gent que va passant a la nostra vida anem adquirint tot un sistema de valors i de creences que ara us vull parlar una miqueta. I veureu que tenen el seu valor i la seva importància a l'hora també de poder triar i de poder decidir el nostre projecte de vida. Els valors serien aquelles qualitats que nosaltres quan les fem servir som millors persones. I les creences, veureu que ara també m'hi referiré, però tenen a veure amb com jo veig el món, què crec sobre mi i què crec sobre els altres. Jo ara us comentaré una mica tant dels valors com de les creences, parlarem una mica de cadascuna i començaríem, veieu, pels valors. Fixeu-vos que adquirir un sistema de valors que al llarg de la nostra vida el anem modificant, el anem moldejant, no és res mai estàtic, però sí que té molt a veure el nostre sistema de valors amb els que hem anat adquirint, sobretot des de molt aviat, les nostres primeres relacions que dèiem. El que és aquest sistema de valors acaba donant coherència als nostres actes i sobretot a les nostres decisions. Llavors, en aquest sentit, ens interessa veure d'aquells que ens envolten quins ens serveixen per viure, per conviure i per ser millor persona. I d'entrada us pot semblar que això no té molt a veure amb l'orientació, però sí que anirem veient que té el seu pes. Mireu, aquí jo n'he posat uns quants, en podrien segurament sortir d'altres. Aquí van veient-se els valors que més ens poden acompanyar al llarg de la vida. I el que és interessant és que cadascú de nosaltres, per això també us deia que potser els que esteu a l'aula això ja ho podeu com anar pensant interiorment o podeu anar rumiant, és molt interessant triar, si jo hagués d'agafar aquesta pàgina i la tingués davant, com ordenaria aquests valors i si n'hagués d'escollir 3, quins 3 valors agafaria com aquests que per mi són bàsics i em fan ser millor persona quan els faig servir. Per tant, d'una banda, això, anar descobrint i anar podent d'alguna manera constatar de tots aquests valors amb els quals jo visc al meu voltant, quins són per mi essencials. Tenim l'altre vessant, que són les creences, i aquí entrem en un terreny de pensament, sobretot, és aquest conjunt de pensaments, idees, judicis, de valor que fem i que sempre els donem per certs sobre el món que ens envolta, sobre nosaltres mateixos i sobre els altres. Clar, és un tipus de... Les creences és un terreny en el que ens movem molt des de l'inconscient moltes vegades perquè hem anat adquirint idees de com som i com vivim i com estem en el món d'una manera molt inconscient. Però el que és important d'això és que aquestes creences ens predisposen a la manera d'actuar que tenim. Ara veureu exemples d'això i ho entendreu de seguida, però en tot cas és interessant saber que aquests pensaments que tenim sobre nosaltres mateixos i sobre com és el món, n'hi ha unes que podem dir que ens ajuden, ens faciliten tirar endavant i d'altres que ens limiten, ens poden una mica com encallar d'alguna forma. Jo ara us posaré aquí aquelles que em trobo més sovint quan estic amb joves fent orientació, quan
ho he fet des de l'aula, ho he fet des de l'orientació més particular, quan hem treballat de manera més individual. I aquí us vaig posant algunes que segurament per molts de vosaltres en algun moment determinat s'us han passat pel cap o us han estat interpel·lant d'alguna manera. Aquestes que veieu en gris, que ara aniran sortint, són les que tenen més a veure amb aquests pensaments que tenim, que són limitants, que ens encallen i que hem adquirit al llarg del temps. Tampoc sabem ben bé per què, a vegades no tenim ni tan sols arguments que demostrin que allò és així, però nosaltres ho donem per cert, ho donem per veritat, no ho qüestionem i per tant anem pensant i treballant segons aquest pensament. Per exemple, és que soc així i no hi puc fer res. Com que hi ha crisi no trobarem feina, no provaré mai el curs, no sé si ho aconseguiré, soc un fracàs en els estudis, mai aconsegueixo el que em proposo, no tinc capacitats per fer determinada cosa. Fixeu-vos que són els més típics, els que ens anem trobant sovint, que fan que una mica mini la nostra autoestima, la nostra seguretat personal per tirar endavant les coses que tenim ganes de tirar endavant. Llavors, mirem de contrarrestar aquests pensaments que ens limiten, aquestes creences, amb les que ens ajuden a tirar endavant. Llavors, aquí, per exemple, podem crear la nostra realitat i podem canviar la perspectiva des d'on veiem el món. Aquesta seria una per obrir camí, sempre per intentar això donar molta més obertura a les nostres accions. Perseverar és essencial, aquesta és una actitud personal que ens correspon a nosaltres, per exemple. Val la pena marcar-nos els nostres propòsits i els nostres projectes de manera conscient. Sempre que tenim un projecte, això ho parlaré molt durant aquesta estona, la nostra vida avança i s'aprèn, bàsicament. Per tant, és molt interessant, molt important anar creant projectes, petits projectes o grans projectes que ens mobilitzin. No es pot dir que has fracassat a menys que abandonis, per tant, mai hi ha un fracàs mentre s'està aprenent, tots són aprenentatges. Tenim els recursos que necessitem o podem crear-los, o, per exemple, hem de descobrir la nostra saviesa profunda. Aquests serien exemples. Segur que si ara cadascú de vosaltres, cadascú de nosaltres, ens poséssim a veure quins són aquests pensaments que tenim, doncs cadascú en podria trobar alguns que aquí no han sortit o d'altres que hi són i potser ens els respondríem d'una altra forma. Aquí l'important i el que mirava de deixar com molt evidenciat és que hi ha uns pensaments que ens ajuden i ens mobilitzen i d'altres que ens podrien encallar i que no ens convé gaire que ens enganxem en aquests. Per tant, fixeu-vos que d'aquest passat, d'aquesta història de la que venim, cadascú de nosaltres, sobretot per aquesta orientació i aquest projecte personal que volem fer, n'hem de rescatar per endur-nos-els cap al futur, diríem, doncs sobretot aquests valors en els que ens volem agafar i els pensaments o creences que més ens ajudaran a tirar endavant. I amb això arribaríem a l'ara. Tenim aquest moment, que és el que estem ara mateix, avui, per dir-ho així, i aquí trobaríem els nostres interessos i les nostres fortaleses. Aquí, per exemple, hi ha algunes de les preguntes més rellevants d'aquest moment que estem de l'ara i és el que ens podem preguntar tots plegats aquí. Què tinc ganes de fer en el meu temps lliure? Perquè quan estem en temps lliure nosaltres estem actuant sense cap pressió, sense l'obligació i ens deixem anar molt com som nosaltres. Quines són aquelles coses que, malgrat ser difícils, jo continuo fent sense que m'ho hagin de dir, perquè hi ha moments en els que, mentre estem fent alguna cosa, si no ens motiva suficientment, segurament tendim a deixar-la de fer d'una manera molt ràpida o sense adonar-nos-en, però en canvi n'hi ha algunes d'aquelles que ens costen molt, però que tenen alguna cosa que connecta amb alguna cosa nostra que ens fan continuar i que, malgrat ens costi, disfrutem o gaudim de fer-les. I després una pregunta també encarada a la motivació. Què em fa saltar del llit? Quines coses a mi, malgrat m'agrada molt estar al llit i dormir, són capaces de fer-me moure i sortir. Mireu, una de les eines que fem servir per poder esbrinar una mica aquests interessos que tenim, fem servir una metàfora que és la nostra casa. Aquesta casa que veieu aquí podria ser el nostre jo. Aquesta casa té una teulada en què hi ha, de manera metafòrica, els meus somnis i les meves expectatives.
és l'espai de la casa on jo deixo anar, sense limitació, aquell jo que m'agradaria ser un dia. Intento imaginar allò que podria ser jo d'aquí 10, 15 anys o menys i tot, però vull que ens motiva a pensar en nosaltres en aquella situació. Està molt bé que si feu algun moment aquest exercici no us poseu límits, el que diem. Anem a llançar-nos a pensar en allò en gran, que ens vingui molt de gust i puguem somiar-ho. Després hi ha una part de la casa d'aquest nostre jo que són les nostres habitacions internes, les diferents estances, on jo em puc preguntar aquí pels meus interessos i una pregunta que ens ajuda molt a descobrir-ho és què m'agradaria fer si els diners no comptessin, perquè a vegades fem tries o pensem en aquelles suposades activitats, oficis, feines que em donaran molts diners i em permetran viure molt bé. I sovint és una orientació, és una condició que ens pot fer equivocar bastant del que realment ens val per nosaltres. Llavors, aquí, aquelles preguntes que sortien en l'anterior diapositiva caben en aquestes estances. Què tinc ganes de fer en el meu temps lliure, allò que us deia, anar apuntant, anar deixant anar aquí totes aquelles coses que ens venen de gust, les que continuo fent malgrat sigui difícil, el que em fa saltar del llit, tot això caberia en aquesta part de la casa metafòrica on hi ha aquests interessos que jo tinc. I després hi ha els sòtans, aquesta part soterrada, que hi ha les meves pors, els malestars, aquelles creences que ens limiten. I aquí us he posat aquests dos exemples, és que no sé si ho aconseguiré o no tinc les capacitats per fer-ho. Serien pensaments que sovint són recurrents amb nosaltres, que estan allà com a les fosques, però estan operant, estan fent un paper sovint limitador, com dèiem. Llavors, està molt bé que fem l'exercici per poder descobrir quins són els pensaments que ens encallen a nosaltres. Cadascú tenim els nostres, segons el nostre bagatge personal. Llavors, pensar en quins deuen ser els nostres fa que els hàgim de portar a la llum. És a dir, està molt bé que els desenterrem d'aquest lloc amagat i fosc, perquè quan els portem a la llum, quan surten d'aquest punt i els portem, com us dic, a la llum del dia, aquestes pors normalment es fan molt més petites, són molt més... Ens n'adonem que realment no són unes pors que limitin de veritat el que a mi m'agradaria fer. I, per tant, és interessant que les coneguem de cadascú. També és important, en aquesta part de l'ara, conèixer dues coses que acaben realment sent molt claus. Si les persones tirem endavant, sempre ho fem gràcies a les fortaleses, des d'allò que ens dona vida, des d'allò que ens fa sentir eficaços i destres en les coses. I aquí, sobretot, us volia parlar del que es considera el que entenem per fortalesa i el que entenem per habilitat o destresa. S'assemblen, però són una mica diferents. La fortalesa és més aviat una característica psicològica nostra que es va mantenint al llarg del temps i que, sobretot, implica voluntat de fer-la o de tenir-la. Qualsevol persona, com veieu aquí, la pot obtenir amb temps, amb esforç i determinació. Aquí hi ha alguns exemples, però ara veureu més perquè al darrere sortiran. Per tant, diguem que són fortaleses que nosaltres podem anar reforçant, podem anar implementant tant com tinguem ganes que sigui així. L'habilitat o destresa té més a veure amb una aptitud innata, això també ens passa. Cadascú de nosaltres tenim per condició genètica, diguem-ne, d'orígens, algunes competències, algunes destreses que se'ns donen millor que unes altres. Podem millorar-les? Sí, evidentment, totes les habilitats o destreses es poden millorar, però una mica menys que la fortalesa, perquè tenen aquest condicionant més del nostre origen, del nostre inici, i per tant queden una miqueta com més limitades de poder-les millorar, però es pot igualment. I a més, clar, és interessant recordar que aquestes habilitats no les elegim, ens venen donades i per tant són una mica automàtiques. És a dir, tenir una bona oïda fa que puguis tenir una predisposició a la música que un no tingui, que una persona que no té una bona oïda, però no vol dir que una persona que no té una bona oïda no pugui millorar aquesta capacitat. Però és per distingir una mica
de les dues que us estic parlant. Llavors, si voleu saber quines són les vostres, jo també us comento i us ensenyo una de les eines que ajuden molt. Si nosaltres ara aquí, jo ara us aniré posant aquí davant, parlem de fortaleses, ja veieu que són aquestes característiques que les persones podem desenvolupar, doncs jo puc també valorar, en totes les que aneu veient, de l'1 al 4 de cadascuna, doncs amb quina... Perdoneu, que ho tiro enrere un moment. Quines són les que tenen més a veure amb mi. Llavors, es consideraria que totes aquelles que vosaltres ara anéssiu veient i mirant i us hi poséssiu un 3 o un 4 serien les que més us caracteritzen. Aquí és important dir que no vol dir que les que tinguem amb un 1 i un 2, si les necessitem reforçar i les volem fer créixer, doncs evidentment només cal que ens ho proposem. Per això està bé que ho mirem, perquè no vol dir que no les tinguem, sinó que les podem augmentar a la mesura que les necessitem. És important que vosaltres pugueu anar com reunint i agrupant totes aquelles que us caracteritzen més a vosaltres. És veritat també que en èpoques aquestes poden variar, és a dir, si jo faig aquest exercici, aquesta eina, la faig en un moment de, imaginem, a segon d'ESO, potser quan la contesti a quart d'ESO haurà variat. És evident, no hi ha res del que estem veient avui que no sigui, és movible, és dinàmic, canviem les persones, però a vegades també descobrim que hi van havent continuïtats, que hi ha coses que van continuant amb nosaltres i ens van caracteritzant. Doncs aquestes són les que ens interessa anar també guardant més. Jo us recomano molt que això ho pugueu fer i sobretot que pugueu agafar les que teniu entre el 3 i el 4 i les pugueu llistar i pugueu veure quines d'aquelles que us surten més altes veieu que són més prioritàries amb vosaltres. I el mateix ja amb la següent, que ara us poso, de les habilitats. Per les habilitats hi ha dues eines interessants. Una és la mateixa semblant a la que us he ensenyat de les fortaleses i aquí també van sortint diferents opcions d'habilitats que solem tenir les persones, que hi ha unes quantes, evidentment en podríem trobar d'altres, això és evident, que hi ha una mica una recopilació i també és bo poder-les anar també agrupant en aquest sentit. De l'1 seria gens, 4 molt, i jo us aconsello que si ho feu tendiu a posar-les de l'extrem, perquè a vegades no ens atrevim gaire, però els números de l'extrem ens donen més al nostre perfil. Quan ho tingueu fet, si mai us poseu a fer aquesta eina, va molt bé, molt bé, molt bé que agafeu totes les que us han sortit, el que us deia ara, entre el 3 i el 4 de les dues, i us les pengeu en pòst-its a algun lloc. M'agradaria que algú pogués veure la força que té brutal sobre la persona, i aquí tant nois i noies com adults, us ho dic molt seriosament, que és poder fer l'exercici d'un dia, posar-nos davant nostre cadascuna de les habilitats o fortaleses que tenim, perquè això no ho fem mai. No ens solen dir mai ningú quines són les nostres fortaleses o quines són les nostres habilitats. Mai les tenim reunides juntes. I aquest exercici és molt motivador, és a dir, dona molta força per sentir-te una persona capaç i amb ganes de tirar endavant. Si no ho voleu fer així, hi ha una altra eina molt xula, que és la de la taranyina, on es reuneixen també aquestes habilitats en les que ja veieu, des del nucli on tenim aquest nus de la taranyina, representaria que cada espai d'aquests va de l'1 al 10, i llavors de cada una de les que tenim anem pintant el límit en què jo me les veig. Cada una de les que tinc aquí me les vaig marcant. I després, quan ja estan també graduades, ja les hem passat per la nostra mirada, va molt bé pintar tota la franja de domini que tinc de cada habilitat perquè em queda un retrat, una mena de recull també d'aquestes habilitats d'una manera molt gràfica i molt visual. Doncs aquí aneu veient també aquesta figura adolescent que aneu veient que pren diferents formes. En cada moment, en tota la seva investigació, en tot el seu treball, ella va prenent diferents formes que poden ser les de qualsevol de nosaltres. D'acord? També és molt interessant que si ho feu a l'aula hi ha un diàleg que jo ja us dic, quan l'hem fet és molt interessant
treballar-lo, ens posem de dos en dos i hi ha un moment que un fa d'investigador, de periodista, podríem dir, l'altre contesta i després es canvien els papers. Aquest diàleg dona també molta idea d'allò que fem bé i que ens dona sentit pel que volem fer. Llavors, jo us les comento una miqueta, però ho podeu practicar perfectament. Podem preguntar-nos en quins aspectes t'identifiques més de les teves realitzacions, quan estàs en un estat òptim bo, com t'expresses i com et manifestes. Recorda un moment de la teva vida que vas superar una situació que et semblava complicada. Aquests són moments molt interessants per conèixer-nos molt bé nosaltres. Quines característiques teves vas fer servir, qui estava amb tu. Si preguntéssim als teus familiars quines 3 característiques més rellevants de tu et destacarien, doncs també ens diu molt, tot allò que ens torna la gent del nostre voltant és molt important per anar-nos fent una idea de les nostres característiques que ens defineixen. I després també hi ha l'última part aquesta, que ja és posar-nos una mica en context de futur, imaginar-nos d'aquí 3 anys, d'aquí 5, d'aquí un període relativament curt, però ja en el futur, i veure què és el que et faria il·lusió haver aconseguit. I què creus de tu que t'haurà ajudat a aconseguir aquesta il·lusió, aquesta cosa teva que tenies ganes, i també poder pensar en quines situacions i en quines persones han afavorit que allò es pogués aconseguir. I per tant, fixeu-vos que el que us he anat posant fins ara aquí al davant són diferents eines que ens ajuden sobretot a poder recopilar i a poder recollir de nosaltres mateixos des dels nostres interessos a les nostres fortaleses i a les nostres capacitats. Però si alguna cosa us dona ganes de tirar endavant i ganes de reforçar-vos per seguir, de debò que sempre seran les vostres fortaleses. És una qüestió clau en qualsevol projecte de qualsevol persona. Entraríem, per tant, en aquest punt a visualitzar el futur. Aquesta idea de pensar, com deia també l'entrevista apreciativa, l'última part, aquesta idea de futur. I el que és molt interessant és visualitzar una meta. Una meta, li podem dir objectiu, li podem dir un horitzó. Cadascú li pot posar la paraula que tingui més ganes, però es tracta que puguem veure cadascú de nosaltres on posem aquesta meta, on la veiem i descobrir quina és. Per què? Perquè visualitzar una meta té a veure amb tenir un projecte atractiu amb el que ens seduïm a nosaltres mateixos, amb el que ens mobilitzem a nosaltres mateixos d'una manera intrínseca, no cal que ens ho digui algú de fora. Ens ajudaran els de fora, evidentment, però l'interessant és que nosaltres mateixos ens seduïm amb allò que ens proposem fer. Per què? Perquè quan nosaltres visualitzem una meta, també mobilitzem les capacitats, les emocions, els recursos personals per aconseguir-la. I per tant, aquí en el fons, fixeu-vos que quan la tenim, el que hi ha és la motivació per poder tirar endavant. I per tant, aquí juguem també amb aquest aspecte de la motivació. Per tant, jo també el que ara us proposo és tenir aquesta mirada exploradora sobre de nosaltres mateixos cap a aquest futur, cap a aquesta meta que volem visualitzar, i també us proposo un petit recorregut per fer-ho. Llavors, fixeu-vos que començaríem en una primera eina, que és poder llistar en aquestes caselles que veieu aquí diferents opcions de les que a mi m'agradaria, de coses que em venen al cap que penso que m'agradaria fer en un futur. Llavors, aquí es tracta que agafem cadascuna de les diferents professions o activitats que hem llistat i farem el recorregut que ara us proposo. Jo us ho faré sobre un exemple concret, però estaria bé, si mai feu l'eina, que després ho repetiu en cada una de les opcions que heu posat perquè us pugui donar després la resposta que esteu buscant. Per tant, sobre aquestes que jo, per exemple, m'he inventat ara aquí, que teniu al davant, imaginem que jo escullo explorar el fet de ser mediador. Crec que a mi això se'm dona bé o m'atreu aquesta futura tasca i vull analitzar si a mi em pertoca. Llavors, aquí venen la força de les bones preguntes. Què necessito fer, què no puc fer o què no vull fer, quines opcions tinc. I aquestes 3 primeres preguntes que veieu aquí, tenen a veure amb el fer i les accions, les nostres accions principals. Però jo continuo la meva investigació, continuo explorant
i em pregunto què em dic a mi mateixa de ser mediadora en aquest cas i què em diran els altres, perquè té molta influència el que em diuen els altres, també de saber si això m'està condicionant o no. Els meus pares esperen que jo faci una cosa, els meus companys em veuen d'una manera, què em diran els altres i quin pes té per mi això, no? I també molt important preguntar-nos què sento quan dic que vull ser mediadora en aquest cas, no? Per tant, jo em pregunto també per les emocions que se'm desperten quan m'imagino fent aquesta tasca, no? I per tant, aquí fixeu-vos que entro en les preguntes que tenen a veure amb el sentir, amb les emocions, les creences, la meva veu interna, no? I ens en queda una última, la darrera, que té molt a veure amb allò que té sentit per mi, no? Amb quins valors connecto quan jo penso en ser mediadora, en aquest cas, i quin sentit té per mi. Perquè tot allò que dona sentit al que fem ens acaba fent o ens acaba convencent al final de les coses que tirem endavant, no? Llavors, en la mesura que les vostres respostes encaixin en el fer, en el sentir, el ser, estareu alineant al màxim el que és les 3 facetes principals de la persona. I, per tant, és interessant que de cada una d'aquelles opcions que heu posat us pugueu fer aquestes preguntes, perquè segur, i això us ho puc dir perquè també ho he viscut molt quan ho he treballat amb els nois i noies, a vegades no cal arribar a totes perquè enmig, en fer-nos aquestes preguntes i respostes, ja un comença a veure clar què és el que realment li interessa a ell. També hi ha una altra part molt important que és interessant i que jo també us poso al davant per si ho podeu valorar, i és que hem de també posar en valor les condicions que necessitem nosaltres, com a cadascú som diferents i tenim necessitats diferents, quines condicions necessitem que hi hagi en aquestes activitats que imaginem per nosaltres que seran la nostra feina de futur. Aquí ja veieu unes quantes, varietat i diversitat, la relació social, potser m'agrada el poder i la responsabilitat, la creativitat. D'aquí també veieu un seguit de les potser més rellevants, també segurament hi poden haver d'altres, però un segon, que tiro enrere, doncs també és molt important que les puguem ordenar. Al final ens interessa prioritzar-ne unes que tenen més a veure amb nosaltres. I aquesta és una part que també jo us recomano que pugueu fer i explorar. I n'hi ha una altra que té a veure amb les persones, com que dèiem abans que som éssers relacionals, que des del minut zero estem en interacció amb els altres, que tot allò que ens envolta i ens retorna dels altres acaba sent molt important per cadascú de nosaltres. Doncs hi ha una altra, que és aquesta diana. Si nosaltres ens col·loquem aquí al centre, al mig de la diana, ens preguntem amb qui necessito comptar, doncs puc pensar en diferents persones que la seva valoració, opinió, segurament em poden ajudar molt. Els pares i els tutors, evidentment, sempre són les persones més properes que tenim respecte de nosaltres i que estan molt a prop de tota aquesta fase d'orientació que passem. Els amics, és evident que també, els companys que ja fan, per exemple, batxillerat o cicles, que em poden explicar el que estan fent. És probable que en els vostres instituts això també ja ho feu i ja vinguin a explicar-vos coses. En aquells companys que fan activitats amb mi que no són de l'escola o de l'institut, però que també la seva opinió m'interessa, els monitors o les persones amb les que fem, per exemple, algun que estem en un equip d'esports o de les nostres activitats, que ens coneixen com som, com actuem fora de l'institut, també ens poden donar la seva confiança i la seva opinió. Evidentment, anar a les portes obertes, de tots els centres allà on crec que em poden informar, puc parlar. I després també és interessant que si veig que hi ha alguna empresa que es dedica a aquelles coses que per mi són interessants o que em criden l'atenció, per què no visitar-les un dia, per què no anar-los a veure, per què no poder fer una prospecció. Fixeu-vos que totes aquestes activitats volen temps, perquè en realitat poder crear un projecte propi de vida porta el seu temps. Cada centre, cada noi i noia pot, segons les necessitats, allargar més aquest procés o menys, però al final no és una cosa que es contesti d'un dia per l'altre i necessita el que diem, aquest procés en el temps. Una vegada, fixeu-vos, ja hem fet tota aquesta exploració, jo ara us faig un exemple, us el poso tot sencer de cop perquè pugueu veure una miqueta un possible recorregut. Jo he explorat les meves fortaleses i habilitats, aquí em surten les que és totalment fictici aquest cas,
els meus valors, els que jo he prioritzat, els interessos que he destacat, aquelles condicions que jo necessito que hi hagi al meu voltant quan treballi, les persones amb les que necessito comptar, i totes elles, després de tot aquest recorregut, doncs mira, resulta que jo decideixo i tot m'encaixa a que, doncs sí, el fer de mediadora, doncs sí que em sembla que serà la meva opció. Doncs, per exemple, al cap d'aquest procés, puc dir que tiro per aquest costat i que segueixo tot allò que aquesta exploració m'ha dit. Però jo crec que hi ha una cosa que no hem de perdre de vista, que per a mi és tan important com tota aquesta exploració que us acabo d'explicar, perquè al final tot el que us he dit són eines que us poden ajudar. El que dèiem, anar-les fent m'ajuda a descobrir-me, m'ajuda a entendre més qui soc i m'ajuda a entendre quin és el món en el que visc, però hi ha una cosa que també em sembla tan important, a més de tot això, que és que una meta, si és aquest projecte de vida que anem dibuixant i que volem tirar endavant, va més enllà d'una tria. La meta, en veritat, és això, és tenir un projecte de vida que anirà més enllà del dia que jo he de triar o he de prendre una decisió. Jo ara això us ho poso aquí al davant, us ho desenvolupo una miqueta, perquè imaginem que nosaltres, cadascú de nosaltres, som aquest paraigües que veieu a baix, en el mànec i en el tronc d'aquest paraigua hi ha el que som nosaltres, la nostra essència, el que volem ser i tal, però en la part del paraigües, tota la part que ens cobreix, aquí aixopluga totes les nostres fortaleses, capacitats, recursos que tenim, que són molts més dels que haurem decidit un dia fer servir per la tria que hem de fer. I, a més, són, són les nostres fortaleses que, encara que en un moment determinat sembli que les deixem de banda perquè hem triat unes altres, ens complementen com a persona i, sobretot, hi haurà moments que gràcies a elles es connectaran les nostres altres fortaleses i recursos amb les que haurem triat de tirar endavant pel nostre projecte o la nostra meta, però que ens ajudaran i ens complementaran molt bé com a persona i, per tant, pot ser que ens acabin reconduint cap a altres zones on ni tan sols en un inici havíem explorat. Llavors, també, important, tenir en compte que sovint ens passa que quan estem passem per aquests moments de decisió, com el que molts de vosaltres de quart esteu passant, ens agafa molt la por de si ens equivoquem. En realitat, si el nostre projecte de vida va més enllà de la tria, en veritat, el projecte de vida sempre pot continuar. En realitat, mai ens equivoquem. Sí que és veritat que hi ha gent que té molt clar el seu recorregut, que des de molt petits han tingut clara una vocació, que han tingut clar un camí, però hi ha molta gent que no. El que és molt important per la gent que encara no ho té clar és saber de quins recursos disposa com a persona, perquè tots ells serviran un moment o altre. Llavors, què hem de pensar? Que sempre estarem en continu procés d'aprenentatge. Qualsevol tria que fem ens porta a aprenentatge, que després l'hem de refer perquè no segueix pel camí que nosaltres ens havíem imaginat, no hi haurà cap problema, sempre hi ha un camí de retorn que podrem tornar a agafar. Què ens interessa? Que sempre estigui actiu el projecte de vida que ens hem imaginat, que sempre puguem mobilitzar les nostres fortaleses per continuar. I en aquest sentit, d'això que us explico, jo aquí us he posat, fixeu-vos que aquí hi ha una imatge d'una cruïlla de camins, perquè a vegades quan ens sembla que ens equivoquem, ens sentim que estem en crisi, que passem per un moment crític, que en realitat són moments cruïlla. Aquests moments cruïlla què demanen? Que nosaltres activem la nostra resiliència, és a dir, la nostra capacitat de continuar endavant malgrat les adversitats que ens puguem trobar. Com podem fer això? A veure, primer tenir en compte que l'ésser humà és un ésser nascut per canviar, està en continu procés de formació, més ara que mai, després també ho comentarem. Després que el futur sempre és una conquesta i és un procés, no és mai una cosa estàtica que no té mobilitat. Sempre podem fer i refer el camí tantes vegades com ens sigui necessari. Que, sobretot, també cal tenir en compte que hem de superar les pors que ens dona moltes vegades el fet d'haver de decidir o d'assumir riscos, que ens hem d'equivocar i no passa res, que hem de poder superar les nostres
superar les nostres frustracions, moments de frustrants, perquè d'ells n'aprenem molt de com som nosaltres. I també val molt la pena dedicar temps al projecte que estem ideant per nosaltres, dedicar-li temps, dedicar-li il·lusió, dedicar-li esforç, perquè també n'hem de posar d'esforç. I una última cosa que és el motor sempre, no? Que és que per passar a l'acció necessitem una energia, un coratge, que és aquella veueta que ens diu que sé que ho puc fer, no? Per tant, és aquesta cosa, no? A nosaltres què ens passa? Que hem de triar en un moment determinat, que el moment és imposat, ens ve perquè estem acabant un quart d'ESO, ens ve perquè estem acabant un batxillerat, ens ve perquè estem on estiguem, que ens obliga a prendre una determinació en un moment que és concret en el temps i ens l'imposen, no? I segons aquesta exploració haurem pres una decisió de com tirem. Però no vol dir ni que hàgim de deixar de banda els nostres altres recursos personals, ni que passi res si és que la tria en el moment concret aquell no l'hem fet encertat perquè al cap d'un temps ens adonem que no és ben bé el que buscàvem. El que és important és dir, jo m'imagino fent tal cosa, doncs vaig a buscar altra vegada el camí que em portarà cap allà, no? I tiro sempre a les meves fortaleses, de tot allò que se'm dona bé, no? Una frase que diu William James, que ja fa molts anys que va morir, era un filòsof i un psicòleg que va fer de professor a Harvard, ell deia que és impossible no elegir. Quan hem de fer una elecció i no la fem, això ja és una elecció. És a dir, sempre davant d'una cruïlla com la que estàvem veient, és molt millor fer un pas, és molt més mobilitzador provar i fer un pas, encara que després l'hàgim de refer, recanviar, modificar, perquè quedar-nos quiets no ens porta aprenentatge. El que ens porta aprenentatge és anar trobant-nos en les situacions i anar veient què ens passa i com nosaltres ens coneixem millor a partir d'aquell moment. Aquí, diguem, hi hauria tota aquesta part més de... Fins aquí hauríem arribat a tota la part més de la visualització una mica del nostre futur i tancaria o aniríem cap a l'últim dels apartats amb aquesta mirada cap al món que ens envolta. I aquí, doncs bé, no és gens fàcil això en aquests moments, ja no ho era mai, ara segurament encara ho és menys, però aquí hi ha alguns indicadors que us presento i algunes reflexions en aquest context de món pandèmic. Hi ha una primera, aquestes dues primeres les heu sentit a dir moltes vegades, segurament que no us és nou això. El 65% dels infants que avui són a primària treballaran en feines que encara no existeixen i que bona part dels sectors o feines que ara en aquests moments són molt demanades, fa 5 anys algunes ni existien. Per tant, en aquest món tan incert i canviant, fixeu-vos que es donaran per suposades un seguit d'habilitats tècniques que haurem hagut d'aprendre a fer, però no serà suficient, no n'hi haurà prou. En aquest món que ara també hi entraré una mica més, però que ve molt dominat i molt marcat per la tecnologia i més després d'haver entrat en aquest món de la pandèmia, haurem de veure com complementem la nostra manera d'estar al món, de manera que haurem de reforçar molt més aquelles capacitats que ens fan més humans per seguir sent humans. La tecnologia ens ocupa ja tot un espai amplíssim de tasques que abans fèiem nosaltres i ens va portant cada vegada més a haver de reforçar, com deia, com de posar molt en valor aquelles capacitats que ara descriuré a continuació, que tenen molt a veure amb reforçar i encara posar més en valor les capacitats humanes. Habilitats que es demanen molt i que es van veient cada vegada més necessàries són aquestes. D'una banda, les habilitats comunicatives. Totes les que ara aniré dient són a més d'aquells aprenentatges més tècnics que hi haurem hagut de fer a través dels cicles, a través dels graus, dels diferents estudis que pugui escollir, però serà molt important la capacitat de llegir, escriure, és evident, escoltar, persuadir, sobretot la capacitat de transmetre coneixements. Una de molt important és la capacitat creativa per resoldre problemes complexos i trobar noves oportunitats, perquè estem en un moment que davant dels problemes complexos sovint trobem aquells que ens parlen de solucions fàcils o molt simples, i aquestes mai acaben de donar la solució als problemes complexos amb els que ens trobem. Per tant, ens cal trobar formes de pensar
diferents, noves, que puguem, diguem-ne, obrir nous horitzons, noves finestres que ens obrin a noves oportunitats. Aquesta seria una molt important a partir del moment en el que estem. També el pensament crític, aquell pensament que ens obliga o ens porta a fer-nos preguntes en cada moment per saber si realment estem anant per on volem anar. La mirada crítica és necessària per anar precisament reconduint allò que estem fent i que potser no és cap on volem anar. I aquest també és un element. Fixeu-vos que són totes elles capacitats que són estrictament humanes. Aquí les màquines no ens poden fer gaire la competència. I després la cooperació. De fet, la humanitat ha tirat endavant gràcies a ser cooperativa, gràcies a ser un ésser que és molt cooperador. En veritat, malgrat que també sabem que és molt destructiu. Per la intel·ligència emocional, la gestió de les persones, aprendre a treballar en equip, acceptar les idees dels altres. És allò que junts anem més ràpid, sols anem més ràpid, però junts anem més lluny. Una mica la cooperació seria això. Aquests 4 aspectes que veieu aquí està clar que seran clau en tota aquesta etapa en la que estem entrant. I relacionat amb això, aquest món postpandèmia ens obliga a adaptar-nos al canvi contínuament. Això serà pràcticament una obligació. El que dèiem ara, la tecnologia ha pres un protagonisme importantíssim. El Yuval Harari, aquest historiador que ja ha estat analitzant, és un historiador que està sempre analitzant el que ens passa al nostre voltant. Ell diu que en aquesta pandèmia hem pogut viure molt millor que altres pandèmies històriques gràcies precisament a la tecnologia. Per tant, té una vessant extraordinària que ens ha permès seguir aprenent, ens ha permès seguir avançant, però també a la vegada ens planteja reptes. Per tant, reforçar tot el que ens fa humans per seguir sent humans, com dèiem. A mi també em sembla fonamental cuidar l'acte d'aprendre. La nostra societat ens demana que hàgim d'estar aprenent contínuament i, per tant, si crec que hi ha una missió que ha de fer el sistema educatiu és cuidar aquest acte, és a dir, que tots els nois i noies que esteu als instituts i a les escoles mai perdeu les ganes d'aprendre. Ens sabria molt de greu com a professors, com a docents, com a orientadors, que perdéssiu justament en els instituts les ganes d'aprendre, perquè és realment l'únic que no heu de perdre per seguir endavant. I que poder adaptar el nostre sistema educatiu, això ha de ser un punt clau també de la nova societat que anem, cap on anem, perquè hi ha una cosa que està molt clara: quan més s'aprèn, més es pot aprendre, i encara que no ho sembli, qui aprèn bé sobreviu millor, perquè pot avançar millor en realitat després a continuació a la vida. I la veritat és que també, això últim, aquesta part darrera, més pensat pels professors, docents, orientadors i orientadores, evidentment, en masculí i femení, només faltaria, doncs per cuidar aquest acte d'aprendre, per tirar endavant, acompanyar encara que sigui rient, plorant, a vegades esbarallant-nos, però ser al costat de tots els nois i noies. No us podem adulcorar la realitat a ningú. La realitat que tenim al davant no és la més fàcil de tirar endavant, evidentment, no us ho podem canviar. No us podem rebaixar les expectatives, necessitem que tingueu ganes d'avançar, perquè us trobareu amb una cosa molt aviat. Vosaltres ara encara no ho veieu molt a prop, però d'aquí poc temps s'haurà acabat la pandèmia. Vosaltres haureu hagut de sortir igualment reforçats i havent après molt, perquè el món us demanarà respostes. Aviat us trobareu davant de llocs on haureu de respondre, davant dels reptes que tenim davant. I, per tant, no us podem, diguem-ne, abandonar en aquest sentit. Hem d'estar al vostre costat, d'alguna manera acompanyant les vostres necessitats. I, sobretot, poder construir vides amb sentit, que per vosaltres tinguin un sentit que teniu ganes de fer-ho, que teniu ganes de continuar i que us fa pensar que haver vingut al món té sentit, perquè esteu fent alguna cosa que per vosaltres és útil, us realitza com a persones, i això és molt, molt bàsic. Jo vaig acabant. Aquí una última frase d'aquest psicòleg: no ens juguem la vida en una elecció, però per elegir ens l'hem de jugar, perdre la por i saber que sempre podem refer el camí. I amb aquesta última idea jo deixaria aquí, agraint-vos la vostra atenció i que si teniu qualsevol pregunta, qualsevol qüestió, la comentem a partir d'aquí.
A veure, sortirem de la presentació. Moltíssimes gràcies, Teresa. Has dit moltes coses i molt interessants i ara sí que és el torn. Ens queden més o menys uns 10 minutets per qui vulgui fer preguntes. Si voleu, obriu el micro ja directament i feu la pregunta. Et vols portar una cosa? Bé, en tot cas, qualsevol d'aquestes activitats sapigueu que jo les he practicat, vull dir que són totes tastades, són provades, es poden posar, segurament que n'heu fet de semblants o de, diguéssim, activitats que també van a donar aquestes respostes que aquí estem buscant, però potser l'important és fer-les, és dedicar-se un temps. A vegades ens costa, diguéssim, haver de pensar en aquest futur. Jo em trobo a vegades amb nois i noies a la classe o quan els veig més individualment que fa molta mandra haver de pensar en què vull jo ara. És que no ho sé, no en tinc ni idea. Em fan pensar en coses que em costa molt ara d'haver d'imaginar. Però està bé que hi puguem dedicar una estona en el moment, que realment ens va donant això unes respostes que ens ajuden més que res a trobar sentit el que fem, que al final és del que es tracta, que siguin realment projectes de vida que, ni que no el tingueu molt ben definit, us motivi a seguir endavant. Jo penso que això és bàsic. Sí, si hi ha alguna pregunta, simplement obriu el micro i la feu. Recordar-vos que s'està enregistrant la sessió i que estarà penjada a la web de la Fira, de la firadelestudiant.cat, i que, per tant, la podreu visualitzar i tornar a veure sempre que ho necessiteu. I aquestes eines de les quals ens ha parlat la Teresa, doncs les podeu posar en pràctica quan us convingui. Sí, jo volia fer una pregunta referent a aquesta part última de l'exposició que has fet, Teresa, en la que comentaves una mica quines habilitats o què s'esperarà de cara al futur que ens ve en aquest món postpandèmic o pandèmic, que marcaves com 4 o 5 habilitats. Tu creus que el sistema educatiu està treballant com per poder garantir d'alguna manera, garantir entre cometes, que les persones que en aquest moment estan fent ESO o estan fent batxillerat surtin amb aquestes capacitats o hagin treballat, si més no, aquestes capacitats d'alguna manera? Bé, clar, jo formo part del sistema educatiu. Jo crec que estem en un moment cruïlla, justament, en aquella imatge que es veia en els camins. Estem en el sentit que vivim la crisi del nostre propi sistema, que veiem que potser no pot donar encara tota la resposta que ens agradaria que hi hagués a totes aquestes noves necessitats, perquè també és un sistema que arrastra moltes inèrcies, que també té el seu, això que dèiem, la mirada al passat, té una motxilla molt important, uns professionals amb unes formacions molt determinades, i que l'adaptació al canvi és com una mica lent, i que les necessitats dels nois i noies tenen una pressa que el sistema, encara que la tinguin, no és capaç a vegades de donar la resposta en el temps que es necessita. Jo crec que hi ha una voluntat d'anar cap aquí, sincerament. Penso que sí que hi ha molt professional que està veient molt aquesta necessitat, sobretot aquest pas del quart d'ESO al batxillerat, que es veu molt que el batxillerat ha d'agafar també aquesta perspectiva o els cicles, diguéssim, per fer aquests ciutadans amb ganes d'aprendre i de donar respostes al futur que els ve. Però estem en procés de construcció, jo crec que estem anant i ens queda camí, és evident. Sí, és un repte important aquest. No sé si he respost el que em volíeu dir, no sé si volies algun altre aclariment o... Perfecte, era això, era veure si anem cap allà també. Jo diria que sí, jo tinc l'esperança i la convicció que sí.
també ens passa, si no, que llavors ho fem de cop. Per exemple, hem passat molts anys mirant-nos com es podia introduir les noves tecnologies a l'ensenyament, a l'educació, al sistema, i amb la pandèmia ha sigut, doncs vinga, va, a saco paco, i ara tots tenim l'ordinador a l'aula. Vull dir que ens hi hem vist abocats i llavors ens hem donat resposta. I a vegades la pena és que anem a remolc, potser, de les circumstàncies, i seria més bo ser proactius. Però aquí hi ha tants factors que Déu-n'hi-do. No sé si hi ha alguna altra pregunta o si... I si no hi ha cap pregunta, doncs, si sembla, ho podem deixar aquí. Si us sembla, si et sembla, Teresa. Sí, sí. Agrair-te moltíssim, tota aquesta informació que ens has fet arribar i totes aquestes reflexions i aquests consells i aquestes eines. I també agrair moltíssim la connexió de tots els docents i dels estudiants i les persones que s'han connectat. Sí, sí. Doncs molt bé. Doncs moltes gràcies a tothom i fins una altra. Molt bé. Doncs fins una altra. Moltíssimes gràcies. Comentar-vos que la xerrada la podreu trobar penjada, perquè l'hem estat gravant, a la pàgina web de la Fira de l'Estudiant. D'acord? Adéu, doncs. Molt bé, moltes gràcies. Adéu, vagi bé. Adéu.